Molt bones tardes. Per novena setmana consecutiva tornem a ser aquí. Les coses van millorant i pareix que per juliol ja tornarem a tenir l'esport oficial de les Illes Balears, el balcòning. Però qui no necessita tirar-se per un balcó perquè ja duen l'adrenalina incorporada són els meus grans companys. A la part dreta, un home que sempre li han de dir ou, perquè va envalentonat. Joan Martorell, què contes? Res de bo, Toni, tot dolent. Va bé, gràcies per tornar-me a convidar aquí, un plaer. I en canvi, a la part esquerra, a un que sempre li han de dir Harry, perquè va enralentit, Guillem Alomà, com dut la calor? Molt malament, Toni, molt malament. En canvi, just al mig, un tio que no em porta li diguin ni ou ni Harry, perquè tanmateix no escolta ni Cristo. Toni, mestre. Tens raó, Joan, tens raó. Senyores i senyors, començam. Això és Mallorquins de Potada. Mallorquins de Potada. Com esteu, els lots? Com ho contau? I molt bé, Toni. Tu què tal, Guillemet? I bé, fent el que podem. Me sorprèn, aquest mes ha començat el juny i ha començat com si estiguéssim en el maig. Aigua, trons, llamps, puta vergonya. I vam passar un mes d'abril que fa una puta calor que no podien estar per mig. Bueno, hasta el 40 de mayo no te quites el sallo i tampoc just ha passat. Home, 40 de maio. Això és que No. Déu nostre senyor mos castiga. Perdoneu, vull protestar. Segons el darrer programa, no és hasta el 40 de maio, és fins al 40 de maig, no te llevis el saig. Oh, Vull impugnar aquesta resposta. que Aquesta i altres que se van donar. el rancorós és poc més sano que este. Exacte, això anava a dir, mireu, senyors espectadors, fins a quin nivell el rancor d'en Guillem arriba. És a dir, a lo millor li podem fer una cosa i està més de 3 anys recordant-nos-ho. Exactament. Si tu ets de Palma i a Palma no arriben sardites, no passa res. És bon amb altres coses, saps? Per exemple, tu podries dissenyar el vial de Llubí perquè has vist moltes rotondes, però amb dites no en saps i no passa res, només ho has d'assumir. Escolta, els busos de CMT els pots recitar. Ara, dites mallorquines, va més fluixet. Exactament. I no passa res, no passa res. A Palma, Cadascú lo seu. a Palma s'aprenen el nom dels pobles per la línia de tren. No riu que és vera, però... Això m'han dit que a Palma vol fer un examen de les línies d'MT i de la línia de tren perquè almenys tingueu un poc de cultura dels pobles, perquè no en sabeu ni un. No, però és vera, així. De fet, si tu li dius a un llonguet on ets a poble, te dirà, buf, després de Binissalem. Claro. I llavors diuen Consell a l'Heró, i els dius, no, però no van dir a Consell i vosaltres a l'Heró. No passa mai. No té junt. Pues, és vera. Son Cadera també és un poble, després. Es pot pensar, jo realment, no sé si són purs o no fan, perquè ara vas molt tint, diu Llubí i diu, ¿dónde está eso? Com si estiguessis, jo què sé, a Lyon, tio. Que per autopista són 20 minuts. No sé si te'n recordes, Joan, i que per cert hauries de pagar mòbil, és que... Va, ara el torn. Perdona, mestre. És que quan nosaltres érem petits que fèiem trobades d'esplai, hi va haver una vegada que la trobada va tocar a Palma i varen tenir trull amb un grup de crec que era jovent, o sindioteria, perquè mos deien que Llubí encara anàvem amb antorxes i que no havia arribat l'electricitat. I en els teus nervis característics teus pues varen tenir brega. Doi fe. Mos trataven com si no hi hagués cotxes, com si encara no hi haguéssim en carros. Cert. També és vera que nosaltres els hi varen dir qualque cosa. És a dir,
No, els estats no van venir només d'una banda. Segurament que no, Però, segurament que no. Sí. La gota que va vessar tot va ser això, que mos diguessin que no tenien cotxes. Sí, segurament els van començar a dir vosaltres no us penseu que els ous ja neixen dins plàstic o alguna cosa així. Sí. Talment això, segurament. Segurament. Cosa d'això. Però, bueno... Què passa? Bé, és que ara, per exemple, això dels palmesanos, no els palmesanos, sinó la gent de ciutat, crec que hauria de remarcar un poc més l'educació rural. Vull dir, ja sé que nosaltres també, quan anem per ciutat, també és ver que els pobles també haurien de fer un poc d'educació a la ciutat. Perquè jo, per exemple, els semàforos encara no els acabo d'entendre, saps? Vull dir, és ver que quan te reis pareix l'Orde Pueblo han llegado, pareix una pel·lícula d'això de què, d'en Paco... Martínez Soria. Exacte, Martínez Soria. Jo sóc un poc així, saps? Vull dir, jo quan vaig a fer de comercial per Palma, la gent me mira com si aquest no sap on va, i efectivament no sé on vaig, saps? Hi ha una història, que no sé si ho sabeu, d'un lluviner, fa estona, que va anar per primera vegada a Palma en el cotxe i va agafar l'autopista en sentit contrari. No sé si era l'autopista, però una carretera en sentit contrari. I clar, tothom li pitava. I ell anava amb un amic i l'amic li diu tu, no sé, economia, Tomeu, crec que tothom m'espita, qualque cosa feia malament. Diu, pot pensar, Jaume, això és perquè mos coneixen. Jo l'autopista no, gràcies a Déu. Però amb en André, en la meva parella, vaig fer... No diguem noms, perquè ningú que mos escolta sap que ets la teva parella. Exacte, sap que ets la meva parella, no diré nom i llinatges, ni DNI. Cantes número de DNI. Ha estat molt salva. M'he sentit important, ara. Bueno, sí. Per això, no vaig fer un derberat tan gros com l'autopista, però sí que vaig agafar... havia de voltar un semàfor o no? Ja sabeu tornar el semàfor per voltar a l'esquerra, i en lloc d'agafar pel carril de l'esquerra vaig voltar pel carril de la dreta, i estaven separats per una paret, els dos carrils. I res, tothom va començar a pitar, que vas, puta loco! I jo vaig pegar volantada, vaig passar per damunt la cera i vaig pegar dins l'altre carril, dins el que tocava, i me vaig seguir bé. I l'Andrea s'acotava, se posava les mans a la cara com si, que no me coneguin! Ja t'he de dir que si hagués anat amb tu també hagués fet el mateix. M'hagués posat davall l'asiento. Jo sempre me'n recordaré un pic amb un companyero. No diré noms. A diferència de Joan, no diré noms. Jo realment estava coronat, però havia de parèixer que no, perquè l'Andrea ja estava per jo i per ella. Sempre me'n recordaré amb un companyero, ell conduïa, jo anava de copilot, i anàvem a una playa, una cadeta, que no havíem anat cap dels dos, no sé què, jo duia el Google Maps, i vaig dir, és la primera sortida. No m'ho vam entendre per lo que sigui, la primera sortida no significa el mateix per ell que per jo, i se n'anava cap a la segona. I jo li vaig dir, on vas, que era aquesta? I se va aturar al mig de la rotonda, va fer marxa enrere, i se'n va anar per la sortida que tocava. Vinga ja! T'ho juro. I jo, mare de Déu, què conyo acaba de passar? Ara realment, a Palma, tio, és surrealista, perquè no hi ha dues rates pel carrer. Hi ha genteta, en comparat amb Llubí, amb un poble, però realment veus aquelles avenides tan grosses i parques i hòsties, i és que no hi ha dues rates. M'apareix molt faltós que els diguis rates. És a dir, s'està faltant molt de respecte a la gent de Palma. Ai, Déu meu, el palmesano, fi, que és una expressió, capullín. Vull dir, i el que m'estic donant compte de la poca gent que ha pel carrer i això, és que tothom ha engreixat bastant. No sé si vosaltres esteu d'acord amb aquesta afirmació. Sí, bueno, hi ha gent que ha engreixat, la majoria ha engreixat, però també hi ha gent que ha primat, depenguent de... Això és perquè fa drogues. Els únics que han primat són els instagramers, perquè s'han passat tot el dia fent merdes d'això de gimnàs, per seguidors i això. No. Perdoneu, però jo som instagramer i no he primat. Sí, tu. Instagramer tu. No, he dit, escolta-me, jo no soc instagramer i he primat. Escolta'm, Toni, no t'inventis el que dius perquè això se grava. És a dir, després podem anar enrere i mira, no? Vull dir, és que he sentit tu i Instagram era la mateixa frase i m'he trastocat. Clar. Per això, jo vull dir, jo estic convençut que la gent que s'aprima quan l'altra gent
s'engorda és perquè fa drogues. Vull dir, va així un món. En Joan sempre se posa en el millor. També vos he de dir que han sortit, és a dir, en tota aquesta quarantena, han sortit una quantitat de professors d'esport, de youtubers que fan exercici i de gent que té màsters i doctorats en dietes que fa por. Sí. Vosaltres heu engreixat així mateix? Un poquet. No, jo t'he dit que m'he primat. Tu t'has primat? Jo vaig començar la quarantena, em vaig pesava 74 amb algo, i quan me'n vaig donar compte pesava 78. I després vaig arribar als 80 i ara ja he començat a baixar un altre pic. Bé, no ho sé. Jo el darrer pic que m'he pesat que no tenia barba, però així a ull per intuïció crec que he engreixat bastant. Jo me vaig pesar fa 3 dies i pesava 66. Estàs magre, tu? Estic un fil. Com Déu. Això del vegetarià. Necessit ja menjar un variat. Jo avui no n'he ferrat un i bo que ha estat. De què? De variat. Ah, vale. No promocionarem, ja me l'he menjat perquè encara no paga sponsor, però... On l'has menjat? A Carme Escal? A Carme Escal. Si és de Llubí, ho podem promocionar. És vera, Carme... Ara farem, encara que no mos paguin, farem un anunci formal. Vinga, va. Senyores i senyors, gent de Mallorca, voleu menjar bé, voleu menjar barato, voleu menjar mallorquí, veniu a Carme Escal, a la carretera de Llubí, a la plaça de la carretera. Cèntric, guapo, bo, barato. Allò veig, Toni, em fan veure aquests anuncis que escoltes per la ràdio que no saps que te venen. Vull dir, jo vaig veure un de les torres que començava en com a renou així de copes, no?, de menjar, doncs tipus renou així. Sí. Així, Buah, quins medis tècnics que tenim. És que tenim... això és audiovisual a tope. Mira, així. Veus? Cago en Déu, Guillem. Avui... Audiovisual Vermont. Bé, calla un segon. Bé, deixa'm tornar a començar l'espot publicitari, per favor. Vale? Així, en plan... Brindis, i començàvem una conversació, no? Que de... Cago en Déu, Biel, que hem brinat de bé avui, jo? Cago en Déu, sí. És que aquí no he fallat mai. I llavors aquí comences. Carme Escal, que se menja de bé. Variat, bocadillos, espectacular. Anem a fer-ho. Anem a tenir un minijoc de 5 minuts. Anem a fer cadascú de nosaltres un paper com si anéssim anat a berenar a Carme Escal i sortim. Imagineu-vos, nosaltres hem anat a berenar a Carme Escal. M'apareix injust només proporcionar a Carme Escal. Ara mateix, així com va passant. Bueno, és igual. Triem a Carme Escal perquè avui ja has anat. Exacte, avui comencem a Carme Escal. Vull mencionar l'espipallada només per damunt i Cases Inqueres i el cantó i tot el local de Llubí. Sí, Joan, sabem que va rebotant de bar en bar. És a dir, no... I les nines, el poliesportiu de Llubí, que ara el duen molt bé. I nosaltres hem de defensar els nostres comerços, no només un. Però, Joan, avui no podem fer 25 anuncis. Avui començam per Carme Escal i cada dia en farem un. M'apareix bé. Deixeu-me seguir en la directriu. És a dir, nosaltres ara mateix hem anat a Carme Escal, hem menjat un bon variat a les 10 de matí i són dimarts. Penseu que són dimarts, hi ha mercat a de fora i ara mateix sortim de Carme Escal i anem un poquet en el mercat i estic comentant com ha anat el berenar. Espera, abans de sortir de Carme Escal són les 10 de matí, demanem un gin tònic. Joana, un gin tònic. Bé, Toni, a part de pensar que són dimarts. Vull dir... De fet, avui estic gravant en dimarts, som dimarts. Per tant, ha estat avui això. Ha estat això fa 5 o 6 hores, ha estat. Per tant, donaré secció, ¿vale? Llums, càmera, micros, acció. Ai, cago en Déu, Petoniet. Quina penjada de variat. Ha estat melàs, això. Mel. He demanat de llengua amb tapres, ensaladilla, callos i un pot de sipi i, bueno, em pensava no menjaré per 2 setmanes. No, i la sipi la fan més bona, però a vegades fan por pensar-se i és espectacular. No, i això que en Guillem avui ja ha menjat variat, perquè a Palma tu saps que estan avesats només a la cau i croissant.
I també vaig anar a sopar l'altre dissabte i vaig menjar un calamar relleno bueno. I a Galícia. I si vols una cosa més convencional, sempre pot demanar pepitos. Surten una monada. No, ja ho hem de saber per tornar. A Can Mariscal no se falla mai. Molt bé. Corten. Bon final. Me'ls poden convidar. M'ha quedat molt bé, me'ls poden convidar. Joan, si sents aquest podcast, per favor, almenys un variat gratis. El nostre model de negoci funciona al revés. En lloc de demanar, és a dir, esperar que els establiments venguin a nosaltres fem publicitat i després esperant cobrar. I menys que cau. Normal negoci. Bueno, ara que hem xerrat... També és vera que si... És a dir, és un menjar molt bo, molt mallorquí, però és vera que si vol fer dieta, Can Mariscal no és el puesto. Exactament. Perquè les calories de menjar mallorquí són moltes. Exactament. Això, ara aquí volia arribar jo, Toni. Tema calories, tema que tothom ha pegat una bona encaixada, menys tu, Toni, perdona, a la quarantena. Pues, gràcies, Joan. Claro, saps que te tenc en compte. Cercant per internet, el sant Google, mestre Google, sap que se poden trobar tot tipus de dietes per internet. Sí. Sou conscient d'aquest fet, sí, Joan. No? Sabem com funcionen les noves tecnologies. Gràcies per posar-me el dia. Vale. Vull dir, pues la varietat és molt àmplia i surrealisme total també. Per això, Toni i Guillem, vos volia proposar seguint el meu clàssic del titular fantasma. Molt bé. No fem amb velletes. Els afegim a preproducció. Bé, perquè no ho sàpiga com va aquest d'això, jo vaig dient, en aquest cas, dietes, n'hi haurà un parell que són inventades, n'hi ha un parell reals, i vosaltres m'heu de dir si són reals o mentida. Vale. L'únic que, Toni, tu saps el que jo vull, el que jo m'agrada. Vol que te faci una mica de presentació? Hombre, per favor. Senyores i senyors, com tots estàveu esperant, ha arribat el moment. El moment de l'alegria, el moment del joc, el moment de la diversió, el moment de la comèdia. Arriba la secció d'en Joan Porret. Aquí va música. I aquí hi haurà un pot de música. Ja te veia fora. Quan vulguis, Joan. Toni, poca broma, m'ha agradat molt, tio. Pareixia eren Ferreras, no m'esperava. Periodismo! Si jo anava per periodista de ràdio, però allò va mai desviar. Sí. Bueno, lo veia com en Wyoming, que comences de metge i acabes de la tele, qui sap? És vera. Comences de metge i acabes de roget? Mira tu quines coses. Bueno, començàvem amb la meva secció. La primera dieta se diu la dieta de la morcilla. Vale. Així, a simple vista, sona una dieta un poc deliciosa, morcilla és tipus botifarró, però aquesta morcilla, botifarró, de menjar, vale? Jo no res per això. Vale. Aquesta dieta de la morcilla està feta de sang humana. És a dir, tu dones la teva sang a un tio, a una empresa, te fa la dieta, te fa la morcilla en la teva pròpia sang i llavors te dona. I diuen que així és molt bo pel cos i regules el teu pes. Uf. És vera o mentida? Jo baix el poc criteri científic que té això, me veig obligat a dir que no. Jo per mateix motiu me veig obligat a dir que sí. Perquè si això fos un motiu de pes, home, la meva patia seria un xiste. Jo només vull dir, Toni, si penses així no n'endevinaràs cap. Bueno, Guillem 1, Toni 0. Ole, que bé. És real, i fins i tot, no sé si heu vist mai aquest programa per la tele que se diu Caso Cerrado, que és això de en directe. Posarem un pip en aquesta parada. Què passa? Vull dir, de gent sud-americana, perdoneu, és de gent sud-americana. És que realment no és un insult, és una abreviació. Vale.
Tu saps a la vida moderna quan te menges un corte així random? Pues això ha de ser el mateix. Això és A partir d'ara hem de ficar cortes d'aquest, perquè si Vale, no... és igual. La cosa, aquest programa que és de gent sud-americana que fan com un judici indirecte, no? Pues vaig veure aquest programa i justament sortia d'això, de la morcilla de sangre humana, que una denunciava a l'altre perquè li va donar la seva sang per fer morcilla i la morcilla que li va donar no era seva i que havia agafat hepatitis per mort de menjar sang d'un altre. M'ho crec. Pot ser real. Hombre, Vull dir... i sort que li va tocar la tòmbola hepatitis, perquè li hagués pogut tocar qualsevol cosa. Sí. Bueno, pues deixar fer aquesta dieta no crec que valgui la pena xerrar de pus. És tan grotesca que el deixem fer. Després, una altra dieta. Se diu aquesta també et sona superdeliciosa, que se diu la dieta de Sorina. Aquesta dieta recomana cada matí, quan t'aixeques de jeure, beure un tassó d'orina en dijú, millor si ets de dona embarassada. No, jo estic totalment en contra d'aquesta dieta d'això, perquè a més a nivell mèdic és contraproduent, és tòxic, no. Però la diferència és que això no és la secció saber i vivir, és la meva secció, així que és real o fals? Jo dic que no. Jo dic que sí. Pues Guillem 2, Petoni 0. Ole! Què dius? No pot ser mai. Guillem 2, Petoni 0. Això és real i surt per internet. Surt per internet, No pot ser mai. surt per internet aquesta dieta. No la m'he inventat jo. La va inventar un altre tio, però jo no. Vos diré la veritat. Jo sé que aquest joc no té transcendència. És a dir, jo sé que quan acabi aquest joc, haguem guanyat o haguem perdut, doncs no passa res. Però el que m'agrada guanyar és que m'ho fas beníssim, tu. Jo quan me dius, i en tens raó, dic, oh, que bé, un altre. Vaya cabrón. Bueno, començàvem amb una altra dieta. Vinga. Vinga. Aquesta dieta se diu la dieta de la mala olor. Aquesta dieta recomana és quan te pegui fam, ensumar alguna que faci l'olor forta perquè el teu cervell s'acostumi a que quan tens fam relacionar amb una olor forta i fugir-te la fam. Això ho feien en so fumar, però... Jo me'n record ara això no és graciós ni res, però un hipnotista que feia això però per fet de deixar de fumar. Pot ser. Jo crec que és fals, però vaja. Jo aquesta encara la puc veure mig correcta. Però és que això no és una dieta, això és deixar de menjar. Jo crec que és fals. Jo dic que no, jo dic que és vera. I Guillem 3, Petoni 0. Ui, quin gustat! Tio, no m'està agradant aquest joc, Joan. Jo me sap molt de greu, Petoni, Me sap molt de greu. M'agrada que perdis, però me sap greu. Vinga, passam una altra. Vinga, Petoni, va, posa't les piles. Va. Posa't les piles. No pensis com a metge, pensa com si no en tinguessis ni puta idea de medicina. Si penses lògic, aquest joc no té cap lògica. Vale? La pròxima diu. Se diu la dieta de l'algodón. Perquè l'algodón no enganya. No enganya. Aquesta dieta recomana muar cotó en sumo de taronja i menjar-se per assaciar. Diuen que tots els modelos ho fan. Dic que és vera. Dic que és vera. Mira, jo dic que és mentida, però per crear conflicte. Però crec que també és vera. Però dic que és mentida, vinga. Vale, pues en Petoni ha rascat un punt. 3-1. No, però no m'agrada, perquè en Guillem ja deixa clar que ell pensa que no, que me deixi guanyar. Això no se pot fer. Això no se pot fer. No, Guillem, la pròxima l'empugnam, L'empugnam. Això no pot ser. O és vera o és mentida. No pot dir que això no pens allò. No, vale. Jo he anat a assegurar. És a dir, perquè ja m'agrada tenir raó, però també m'agrada guanyar el joc. Saps el que t'ho vull dir? Per tant, així s'obrava una de les dues. Vale. Aquest peixet que me dona, pues no el vull jo. Abogavante o res. Exacte. Aquesta petita no la vull. Llagosta. Vinga, Al·lot, la pròxima se diu la dieta de les 32 vegades. Aquesta dieta diu pots menjar tot el que vulguis sempre i quan ho robeguis 32 vegades. Hòstia, cert. Jo crec que sí. Tot el cert? Sí. No, jo fas.
No, jo cert. No, Ah, no ho sé. No, havia dit fals. ha dit No, fals. havia dit Ha dit cert, fals. Ha dit fals. El Toni Dorgui entres. Ha dit fals. quin tongo. Això, el problema és que ho feim a través de l'ordenador. I hi ha diferència entre estar com un xerra i de després. Saps el que t'ho vull dir? Jo m'estava debatint interiorment i vosaltres ja xerràveu d'una altra cosa. Excuses de mal perdedor, aquí no. Aquí, aquest internet va com un tir, tothom escoltant el mateix a totes les vegades, per tant, aquesta no és excusa. Guillem el tanto que el Toni està remuntant. 3-2. Ui. La dieta de la vella durmiente consisteix en sempre que tens fam, dormir. Elvis Presley ho fa. Jo dic que és fals. Jo és que no m'ho crec. Jo també dic que és fals. Tot és fals. Sí. I no és real. Hòstia, però... És real. Segons diuen, Elvis la fa. Si és vera o no és vera, no ho sé, però segons se diu és vera. Però Nelvis estava fondon. Nelvis estava... Joder, Nelvis jo que sé, tio, potser ho fa de jove, quan estava bo, jo que sé. Nelvis en el final estava madur. Ja sigui per les drogues, ja sigui no sé, però... Les drogues a prim. Mira, ara posaré Google. Bé, no importa. Al final, mira, Nelvis al final. Estava gordo. Vinga, una altra dieta, la dieta del tabac. Recomana, en lloc de menjar, fumar com un carreter. Fals, evidentment. Pues és real, també. Joder. Sí, te primes però te mors. Bé, això són efectes secundaris de la dieta. Bueno, feim la darrera. Vinga, va. Vale. Game for the win. Se diu la dieta del dit, i no és per bulímics. Hòstia. El xiste és molt fort, ja ho sé, perdona. El deixaré, però m'ha agradat. La cosa està en quan tinguis fam, xupa-te un dit, i si te quedes amb fam, menja-te l'ungla. Fals. És evidentment fals. És fals. No sé, me fa gràcia ara pescar i l'he mullat, dins el meu cap de mi gràcia. Mare santa. Ja està, però jo vull dir que la millor dieta és la dieta del cavall, que consisteix en aigua, paes i treball. Ja anaves a dir la dieta del cucurutxo? No. També un altre tema interessant podria ser l'autosexualitat durant aquest confinament, perquè jo crec que... L'autosexualitat? És a dir... Sonanisme? No, l'autosexualitat no, en el sentit de el plaer individual, és a dir, la pràctica sexual solitària, és a dir, les pares. Jo crec que la gent ha anat investigant molt durant aquest confinament, a veure si estan tot sol, i hi ha hagut coses que fan fredat. Per Toni, no sé d'on has tret aquest tema, m'ha assustat un poc. És a dir, ho diu per experiència pròpia o com funciona això? No, per experiència pròpia no. No, ara un amic m'ho ha contat en això. No, però jo he vist notícies tipus que gent s'ha fet mal de veres, que, jo què sé, gent que s'ha fermat amb una corda i ha volgut fer no sé què, gent que, tipus, coses random i que ho han passat malament i que han hagut d'anar a urgències per coses d'aquestes. Jo ho crec. L'han ficat dins d'una gerra i després no la podien treure. Exacte. Nines que s'han ficat objectes que no són per aquest fi dins puestos que tampoc són per aquest fi i els ha quedat de dins i han hagut d'anar a urgències, coses d'aquestes. Hòstia, això com ho expliques a ton pare i ta mare? Això ha de ser molt dur. Ha de ser molt dur. Imagina't que tu ets adolescent, tens 16 anys o 17, i diu, mon pare, és que m'he ficat el mando de la tele per cul. Sí. Ja no poden canviar de canals. Jo, per exemple, no sé si miràveu aquella sèrie de metges que era de cachondeo, que és de Scrambles o alguna així. Scrap. Ah, sí, Scrap, sí. Exacte. Que hi havia un que va anar amb una bombilla ficada al cul i no la podien treure i van demanar consell al conserge, que deia, sí, això és una bombilla de doble casquillo de 120 watts. El conserge ho sabia tot. I jo va dir, tu, i si l'enroscam? M'ho va fer molta gràcia. Seria graciós, no? Això d'una bombilla ficada ja enrosca-la, què passa? Se converteix en una luciérnagas, tio. Hombre, s'ha de veure un poquet, no? Si la bombilla és potent, el menomanco potent, a lo millor...
Hombre, si aconsegueixes agafar la tia, el tio, i donar-li voltes a un rosque i Ara- el funciona, Per Ara dalt, que- pots girar també el casquillo de fora, no porta girar la persona. Ara que he dit de Luciérnaga, faré un spoiler que avui la meva frase final anirà sobre la Luciérnaga. Ara m'he il·luminat. Això se diu... En Joan se modernitza, això se diu crear hype. Ara la gent Sí, estarà esperant fins al final de tot. Sí, Sí, vull dir... que ja no queda res. Fins al final de tot, que ara... ja està, però és que ara he pres la paraula spoiler i me fa gràcia i la volia mullar. No. També- Perdona, Toni, perdona. Spoiler no. Hi ha en castellà una paraula molt guapa que se diu destripar al final, que m'apareix una cosa que s'ha perdut. Molt millor. És veritat. Molt millor. En català no sé com ho diria. Perquè destripar al final... No. Si fiats que vol que vos digui destripar al final no és la millor paraula que té la RAE, ben que dir. Jo crec que sí, jo crec que és una expressió molt guapa. Desvelar el final, lo millor... No, des de... No, Jo bueno, el que volia dir, i seguint en la tònica de posar-nos a cobra, és que ni Guillem ni jo sabem el que dirà en el final en Joan. Per tant, abogats, gent que el vol denunciar, tot això, les denúncies no com a mallorquins de potada, sinó com a Joan Martorell. no, Exacte. vull dir... No, i damunt... Bé, ja ho diré després, va. Bé, al·lots, el que m'emprenya és que no hem tornat a xerrar de les gallines violades, el pròxim programa hi xerraré, vulgueu o no Sí. vulgueu, i res, per jo mos podem despedir amb voleu. És una tragèdia. Cada dia se violen més de 500 gallines a mans de pagesos. És una desgràcia. Bueno, mos podem despedir. Tenim una notícia i és que el de millor farem una mica de descans del podcast, una setmana, dues, no sabem molt bé perquè hem de quadrar agendes, però quan puguem tornarem i segurament que ho farem en tot tres presencial, és a dir, estarem tot tres dins la mateixa habitació, que pot ser que això sigui un perill. Exacte, i a lo millor fins i tot per Toni mos tornen locos i no vam i feim directos per Instagram, tio. Buah. Fa. Primer hauríem de fer una Vivim en el conta límit, que vivim en el límit, te dic. Millorarem els medis tècnics? Gravarem això? Buah, això serà espectacular. Serà històric, al·lots. El 24 o 25 encara mos escoltau, difundiu la veu, difundiu el missatge, feu-vos creients de la religió de mallorquín de potada i vinga, mem, No. a por todas. I fins la setmana que ve. Jo demanaria en aquest 25 que mos estiguis escoltant des del principi, perquè podem veure les estadístiques de YouTube i són aquests, són 25, que enviássiu un correu a mallorquinsdepotada@gmail.com, el seu vostre nom, i vos farem un carnet personalitzat i vos ho enviarem. I si qualque dia aquest podcast té més transcendència, o Mallorquins de Potada té més transcendència, vos sereu els primers que seran fandom de Mallorquins de Potada. Què vos pareix, Lots? Me pareix superbé, Molt bé, m'ha pareix una monada. Però Joan havia fet un final molt guapo, ho havia deixat molt amunt i no mos coordinàvem, perquè... És vera que ho he deixat guapo, oi? Per tant, m'ha romput el final. Ho deixes normal, no? Si ara despedint serà, bueno, pues ja està, s'ha despedit, però jo amb aquest comentari ho deixo més de baix encara. Saps el que t'ho vull dir? Sí. No m'he cercat ras de sol. Puc tornar a repetir el meu final i mos despedim? No, jo crec que faria silenci ara, no diria res més, i ja que l'espectador intueix que s'hi ha acabat el nostre programa, perquè potser m'explica per tornar a xerrar. Au, me pareix superbé. Au, adiós. Adiós. La meva reflexió d'avui, que no és meva, és de Luis Pedreita, que jo m'ha fet molta gràcia, i diu així, de la Luciérnaga, diu: ¿Quién quisiera ser luciérnaga para tener un ojo en el culo? Comando el principio. ¿Quién quisiera ser luciérnaga para tener una luz en el culo, alumbrando a ese ojo que mire donde mire, todo lo ve oscuro? Me va fer molta gràcia i ho volia compartir amb vosaltres. Gràcies i fins la setmana que ve.